I poble, bon dia a tots i a totes. Avui, videoqueixa. Amb totes les manis que han hagut i que que hi hauran, Madrid, tot Espanya, en contra del pacte del PSOE, resulta que no he vist cap buidada d'ulls, no he vist segrestar cap menor, cap noia menor, per part de la policia secreta, no he vist buidar cap ou, sí, alguna estomacadeta, però mai picant el cap. Fixeu-vos en això. Després dius que la justícia espanyola, la judicatura, la fiscalia, en aquest cas, encara no han causat a ningú. Algun detingut i tal, els deixaran l'endemà al matí i prou. La pregunta tonta és quina diferència hi ha entre el que feien aquests i el que fèiem nosaltres? Us ho explico jo. Ells porten la bandera espanyola. Viva Espanya! I nosaltres duiem l'estelada o la bandera catalana. És a dir, a partir d'avui, quan anem a fer una mani, no portem més l'estelada. Però el que és una vergonya és que des d'aquí, des del nostre punt de vista, encara hi ha gent que no s'ho creu, això, de que els d'allà no n'hi haurà cap d'un causat i els d'aquí sí. És la diferència que hi ha. Llavors tots els espanyols no som iguals. Si volen que siguem espanyols, home. I la reflexió tonta és ha arribat a un pacte al PSOE amb Junts, que el PP li va més bé el PP que ningú, perquè resulta que el dia 14 de gener tenia el govern espanyol un ultimàtum d'Europa, que això ningú ho explica, que els deia que o arribava a un acord de bona fi i de bona fe, o a partir del dia 15 el govern espanyol podien tindre un disgust molt gran de lo que és la justícia europea en contra del judici que van tenir els governadors, el govern català aquí a Espanya. Per això han arribat a un acord ràpid, també. Queda clar? Més coses quan vulgueu. Visca Catalunya lliure.